Els propietaris de pisos buits de la Roca que els posin a lloguer obtindran beneficis fiscals i la gratuïtat de l'assegurança i de la majoria de tràmits administratius. Així ho han acordat l'Ajuntament i el Consell Comarcal. L'objectiu és incrementar l'oferta de lloguer a preus moderats per poder donar resposta a les necessitats d'habitatge que té el municipi. Moltes vegades ens trobem que en el municipi trobem pisos buits, cases buides, però que els propietaris, per raons X, sovint és perquè han tingut una mala experiència anterior amb uns altres inquilins, doncs els hi volem donar una tranquil·litat de que si lloguen aquest pis amb un lloguer social, hi ha l'Ajuntament i el Consell Comarcal, hi ha una sèrie d'institucions darrere que respatllen aquest lloguer. La Borsa Comarcal d'Habitatge actuarà com a mediadora per facilitar i formalitzar el contracte entre propietaris i possibles llogaters. Tindran prioritat els casos d'emergència social, tot i que la idea és que aquests pisos també es puguin destinar a joves o persones que no poden assumir els preus actuals de lloguer. Aquest tipus de pis que estem buscant ara d'emergència són casos molt... Ja ho diu la paraula, no? Són casos d'emergència. Són persones que es queden al carrer per desnonaments, són casos de violència masclista, etc. No hem de deixar de banda tampoc que també hem de continuar treballant amb habitatges al municipi, habitatge social, que no té necessàriament que ser un cas de serveis socials. Tant les persones propietàries com les interessades a llogar un pis s'han d'adreçar al Servei de Mediació d'Habitatges Buits per Lloguer Assequible del Consell Comarcal per formalitzar les sol·licituds.